Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. S'acosta Sant Jordi i això és sinònim d'un especial protagonisme de tot allò relacionat amb les lletres. Es multipliquen les novetats editorials, sovintegen les presentacions, proliferen actes literaris arreu i els mitjans de comunicació dedicant als llibres un espai que de ben segur no tindrà continuïtat durant la resta de l'any. Possiblement el dia del llibre i de la rosa sigui una mena de miratge, una il·lusió que ens indueixi a pensar que en el món de la literatura les coses van molt bé, però molt ens temem que la realitat no és exactament així. Les lletres seran protagonistes del nostre programa d'avui. Ens volem plantejar diverses qüestions. Per exemple, el nostre país travessa un bon moment pel que fa a la creació literària. Com li van les coses al sector editorial? Creix l'afició per la lectura? En aquest sentit, anem endavant o anem enrere? Com està influint la irrupció del llibre digital en els hàbits de la gent? Per parlar d'aquestes i altres qüestions, avui ens acompanyen primer lloc el senyor Jaume Olet, que és professor de literatura a la Universitat Autònoma. La seva tasca ha estat mereixedora de diversos premis i reconeixements. Benvingut. Hola. La senyora Sílvia Alcàntara, nascuda a Porreig, però ter terresenca d'adopció, és autora de novel·les com La casa cantonera i Olor de colònia, que va constituir un èxit espectacular de vendes i va ser un autèntic fenomen en el panorama literari català. Benvinguda. Hola, benvinguda el senyor Serafí Gázquez, que és director i editor de Momentum Editors i director comercial de Serafí Indústria Gràfica, benvingut, i finalment el senyor Rubén Intente, professor de Filosofia, que acaba de publicar la seva segona novel·la, Uniformament Desordenat, després de l'excel·lent acollida del seu primer llibre, que va ser Mapamut. Benvingut. Hola, què tal? Com dèiem en començar, per Sant Jordi sempre es multiplica l'activitat literària i també l'espai que hi dediquem des dels mitjans de comunicació, però a vegades tenim la sensació que potser és una mica un miratge tot plegat, no? Que durant potser dues, tres setmanes convé parlar molt de l'activitat eh, literària i editorial, també, però que potser això no es correspon amb el que realment és el batec del país en aquest sentit. Senyora Alcántara, com, com ho veu? Bé, a mi em sembla que, eh, pel que fa a mi, jo vaig tenir la sort, el 2009, de treure la novel·la Olor de Colònia, i a mi m'ha durat, és com si el Sant Jordi em hagués durat, perquè durant més de tres anys vaig viatjar molt i encara ara, encara ara, encara ara hi vaig. Soc conscient que, que menys, però és clar, en aquest cas, eh, a mi personalment no m'ha passat, però sí que, sí que és veritat que es parla molt de llibres eh, per Sant Jordi i que després s'oblida bastant. Això potser ho sabran més els editors, si venen o no venen, de passat Sant Jordi, no? Després ens ho explicarà el senyor Gàzquez. Senyor Aulet, com ho veu vostè? Jo trobo que també és normal no? que hi hagi un moment en què es parli més de llibres i tampoc tot l'any no podem estar de la mateixa manera, també quan arriba la final de la Champions tothom parla de futbol mm. i, i després no tant, i tot va més relaxat. Tot i que de futbol se'n parla molt sovint i de llibres no tant. Mm. Jo, jo ho trobo bastant normal. Fins i tot ho trobo lloable que hi hagi un moment en què tots els mitjans de comunicació parlin de llibres. Mm. Tot i que potser estaria bé que parlessin més de literatura i no tant de quin llibre es ven més o quin mm. llibre es ven menys. Eh, això és un altre tema. És sí, que sembla que estem pervertint una mica l'esperit de, de Sant Jordi, no? S'ha convertit pràcticament en una competició, aviam, qui, qui ven més llibres, no, Rubén? Bé, hi ha una mica aquest sentiment ambivalent, no? D'una banda és molt bonic, això que deia el Jaume, no? De, de, de... Tothom sí. hi pensa, eh, les editorials preparen títols, els diaris pots llegir eh, no només promocions, sinó també molta crítica, eh, més que la resta de mesos de l'any passa que sí que és cert, jo sempre ho he pensat, el dia de Sant Jordi és el pitjor dia per anar a buscar un llibre. Uh, és a dir, el que et trobaràs és els llibres que uh, s'ofereixen per Sant Jordi, però no és un dia per remenar, perquè a les parades són una mica uh, un cliché comú que vas veient repetit al llarg de tota la Rambla o a, o a Terrassa a, a la plaça Vella. No? Veus els mateixos títols, que són les, una mica les, les icones d'aquest any, però... Um, i aleshores dir, és que a mi m'agradaria trobar aquest llibre, doncs és el dia més difícil per anar a, a buscar-lo en una llibreria, no? perquè hi ha un altre, un altre matís. I aquest nou llibre teu, uniformament desordenat, serà fàcil de trobar, aquest Sant Jordi? Doncs jo dubto bastant, sí? dubto bastant. És a dir, això és un fenomen curiós. Un, un llibre té una... A, a menys que passi un fenomen tan bonic com el de la Sílvia, no? de dir, que un llibre es guanyi el, el premi Uh, del públic de la crítica de, de l'èxit uh, pel llibre mateix, perquè al darrere no, precisament no hi havia una, una campanya promocional sinó mm. que el que guanya la partida és l'obra. Uh, és un fet jo diria bastant curis. Uh, els llibres tenen una vida molt curta a les prestatgeries, a, la, a les taules, sobretot. Mm -hmm. uh, I a Terrassa serà fàcil de trobar, però um, jo, jo comparant... la... El que va passar en Mapa Mood el 2010 i ara amb Uniforme Desordenat, per exemple, ja no m'han ni demanat massa d'anar a fer signatures a Barcelona, cosa que en Mapa Mood es va intentar. Per què? Perquè hi ha noms que caparen totalment l'atenció, la, perquè són noms que ja estan fets, que ja són llibres ben fornejats, que, que saben que tindran molta tirada. I això que, clar, hi ha títols que queden a les cantonades. Mm. És així. De fet, això és una constant en el món de l'art i de la literatura, aquesta difícil convivència a vegades entre el món empresarial i el que és la creativitat pura, no? Sr. com es veu això des del món editorial? Jo considero i comparteixo l'opinió de de tots, considero que que a més sent veig que estan han aprofundit molt amb el coneixement de de realment com funciona el món editorial. Uh, crec que aquests dies uh, s'abusa una mica massa de, de, de que totes les parades doncs, van, van anar a buscar, s'ha perdut una mica, i entre qual i tot el respecte, la funció aquella del, del llibreter. El llibreter que era la persona que t'aconsellava, que et trobava. Aquests dies es converteixen en un boom i que les empreses, uh, no totes, però s'intenta si fer un, una petita pressió doncs perquè aquests llibres, aquells títols, doncs estiguin presents en certs llocs, en certs moments. I, i això jo considero que jo sóc una mica anti tot això, no? perquè considero que, que realment això no s'ha de provocar i com realment doncs, ella comentava, doncs les coses han de sortir per la naturalitat, com les coses quan més maques són és quan surten amb la naturalitat que han de ser. La gent doncs, comença a parlar, comença a parlar bé i a partir d'aquí doncs, es van formant, doncs, és un gran títol. No? Uh -huh. Per mi aquest és el, el, el boca-orella, jo sempre he cregut molt amb el booth marketing, que és el boca-orella doncs, de sempre, i jo considero que, que, que les coses funcionen i no s'han de fer grans promocions, grans pressions, sinó que les coses han de sortir per, per si mateixes. Hi han títols que funcionen i hi ha títols doncs, que després es queden en un magatzem malauradament per, per, per situacions. A vegades els mitjans de comunicació eh, fem molta referència als rànquings de vendes i potser també una altra notícia, al cap d'un parell de mesos, seria publicar als editors i els llibreters, preguntar-los si aquells llibres que es van vendre tant han agradat o no. I llavors potser sí que seria un debat una mica més, més literari, no pas tan uh -huh. comercial, no? Seria una, una qüestió que també podríem tenir present. El que passa que vivim en un món que tot es comptabilitza i tot sí. va numèric, eh? I, uh -huh. i malauradament al dia del llibre li està passant això ja des de fa uns quants anys. Per sort, Déu nostre Senyor, molts dies al final de la tarda deixa anar un ruixadet, com volem dir, aquí estic jo i posem-ho tot al seu lloc. Eh? Últimament ha passat mm. això. Per, com volem dir, escolta'm, que no, no tot és una cosa numèrica i mm. que tinguem en compte una mica més també els autors, les novel·les, les editorials petites, que en aquests moments per mi són les més dinàmiques del mercat. i Coses boníssimes que no, que no estaran probablement en, en, en primera línia les parades, no? mm. però... A vegades també uh, uh, sembla que si un llibre té èxit o es ven molt sigui necessàriament, o sigui, a vegades el titllem massa fàcilment als supervendes de Sant Jordi, no, no ha d'anar renyit hi ha anys que sortosament s'ha venut molt un llibre que era molt interessant uh, a nivell de qualitat literària, a nivell de Ara jo considero, per exemple, que els supervendes de l'any passat, m'agradaria que portéssim a terme aquesta pregunta, mm. no, de la de 100 anys que es va escapar per la finestra. Em sembla que és, bé, eh, una anècdota, mm -hmm. en el món del llibre, una, una història absolutament, eh, que es va vendre molt. Mm. felicitats. Sí, li sembla que hi volia dir la seva? No, no, aquest de, que deies de l'avi de 100 anys, jo no el vaig llegir però la meva filla em va dir que al principi era una mica interessant, però després era molt avorrit. No, és que s'acaba... Jo, jo ja no el vaig ni llegir, perquè tinc mm. la meva filla que llegeix molt i amb, com que tenim els gustos una fa mica la selecció. Semblans... Ja fa una criba abans. Sí. No. Va no. bé, em va, va molt bé perquè ella ja selecciona. I em va dir, sembla, semblava que havia de ser interessant, però al final dius que m'hi he avorrit. Mm -hmm. Doncs bueno, això que dius, sí, que passa això amb, les, amb les novel·les per Sant Jordi, que, que són molt cridaneres unes quantes, i després sí que seria bé això que has dit, que hauríem de fer veure què passa al cap d'una. Us ha agradat o no us ha agradat? Mm. I llavors... Eh, Seria de... el complement de la primera sí, notícia, diguem, sí, no? Sí, sí, sí. Senyor Olet, vostè té una perspectiva privilegiada en la seva condició d'observador, una mica de, de, del món literari català. Des del punt de vista de la creativitat, estem travessant un bon moment o no? Jo diria que sí, i des de fa bastants anys no ens podem pas queixar. Jo diria que el, la creativitat en tots els gèneres literaris és bona teatre, poesia, novel·la, memorialisme, assaig, fins i tot. diria que estem en un bon moment. No ens podem queixar. Tendim a la normalitat, diguem així. Encara no hi hem arribat, segurament, però tendim a la normalitat. Pel que fa a eh, noves fornades d'escriptors, de, com ara el senyor Intente, tenim bona peça al taler. A què haig de dir si sí, l'Intente és aquí? No, no. Ho dic només a ell, però vull dir que no. persones com ell és molt paradigmàtic, no?, d'aquest que bona peça al taler no podem tenir, en un sentit de que tendim a la normalitat, en el, mm. el, o, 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 acceptem que tendim a la normalitat en el sentit de qualitat creativa. Sí. Però moltes novel·les catalanes, si fossin franceses, estarien traduïdes a 20 llengües mm. i ja només, per estar escrites en francès, tindrien un públic potencial, eh, clau que ah, Això veritat. Mmm, no? Aleshores a, a, a mi a, a vegades una mica em passa que llegint traduccions M'enfado més que no pas llegint uh, novel·la d'aquí, perquè penso, uh, per què me l'heu traduït, aquesta? No m'aporta mm. no res més? Uh, n'hi ha, ha que sí, eh, n'hi ha que són boníssims... Però, eh? però jo ara no parlava de la difusió de la literatura, sinó, sinó de, la de la creació, ah, sí, eh? sí, sí, mm -hmm. que és el que m'ha preguntat. Exacte, sí. Diria que en el terreny de la creació no ens podem queixar. En el de la difusió, en tot cas, en parlem. Mm -hmm. Evidentment, les obres catalanes tenen greus problemes de difusió en el mercat internacional, a l'hora de la traducció, Mm -hmm. i fins i tot en el mercat estatal, certament, que no deixa de ser un mercat internacional, mm -hmm. en el fons. Per què creu que passa això? És una qüestió simplement numèrica o de males estratègies per part nostra, potser? En el fons, som una llengua minoritària, i a més a més no tenim un estat al darrere, evidentment. Crec que aquesta és la qüestió fonamental. Amb un estat al darrere, bona part d'aquests problemes els tindríem subsanats. I no tots, eh, perquè continuaríem sent una llengua minoritària, però com a mínim seríem una llengua reconeguda. Uh -huh. Avui dia, moltes vegades, un llibre en català, perquè tingui projecció internacional, ha de passar pel castellà abans. I això és molt difícil, perquè la, el mercat editorial espanyol accepta molt poc la literatura catalana traduïda al castellà, molt poc. Però per què, hauria, passa a, a la pràctica tant pel mercat espanyol? no es podria fer el salt directament i que fossin potser gent amb menys prejudicis que jutgés la validesa sí. de l'obra? Sí, es, es podria fer si tinguéssim unes estructures d'estat, no? que ara en diuen, la que permetessin no, aquesta No pot qüestió. fer prou feina, diguem, no té instruments uh, prou potents. No, jo diria que no, no inst... l'Institut Ramon Llull només no sé, cal comparar-lo a nivell de pressupostos amb l'Institut de Cervantes, és que no, són dues, dues coses de, totalment diferents. Mm. Més opinions al respecte d'aquest ressò de la literatura catalana? Trobeu a faltar els autors Vostè li ha anat molt bé, senyora Alcàntara. Sí, però, i però va ser una vada... sort, va ser, sort. Va, ser... va ser un cas sort. molt, molt no. especial. Sí, no? exactament, no es pot posar d'exemple, perquè va... jo sempre he tingut la sensació que em va tocar la loteria, mm -hmm. perquè és una sort que... Però la meva sort va ser trobar un editor sensible que va llegir la novel·la, que li va agradar, i que va apostar per aquesta novel·la. I aquest editor, encara que sigui d'una editorial petita, era una persona reconeguda, que tenia una, una llarga trajectòria i que, i que era molt respectat, i quan que ells es va enamorar d'aquella novel·la, se'n va enamorar, i llavors ell anava als mitjans de comunicació i deia tinc una bona novel·la, i se'l van creure i llavors és clar, si vaig sortir per la, per algun programa de televisió, però bàsicament el que va ser és que la gent, al llegir-la, li agradava. Pues clar, la primera sort és que me la publicessin. Mm perquè és que hi ha una una hi ha una persona gran, a més a més, que ja tenia 65 anys, una persona una persona que explicarà la, la, les seves batalletes de iaia, una jaia que explicarà les seves batalletes. Molta molta gent hauria hauria tingut aquesta aquesta manera de pensar i en canvi, doncs ell si va entusiasmar amb aquesta novel·la. Jo vaig tenir aquesta sort, jo sempre he considerat això, que, que, que em va tocar la loteria. Però més enllà del seu cas concret, que és realment un cas de feliç en el sentit de, de la sí. difusió que va tenir, vostè que deu tenir molta relació amb altres escriptors, constata una mica això que deia el senyor Auleta. Sí, oi tant. Sí, una mica aquesta sí. sensació negativa, no?, de dir, bé, ens costarà tenir ressò. Per Home, esclar que... que sí, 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 sí. Mm. comparteixo la seva opinió absolutament, sí. Mm. Des del punt de vista editorial, uh, com es veu tot això? Jo, tornant al punt que comentaves abans de la creativitat i mm. enllaça amb el que més o menys estem, estem contrastant, no tots, jo diria que totes les coses, per, per els motius de la situació doncs, que estem, està regularitzant moltes coses, no? I llavors els, els que ens dediquem amb això, a transportar els, eh, els artistes, en aquest cas els autors, a transportar-los i, i escoltar-los més, com, com ara deia doncs, eh, aquí, considero que hem de fer una feina més de creativa de buscar, hem de buscar cosa que hi ha hagut un temps que tot, tot s'hi val, i jo diria que aquí hem de, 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 treballar més jo diria que hem de treballar més, aprofundir més a fons i anar a buscar aquelles coses que realment tenen una essència eh, molt gran o sigui, és, eh, enmig d'aquesta crisi que travessem, potser és més moment de ser audaç i d'apostar per valors nous, que no pas per mm diguem, aferrar-se a valors consolidats i segurs? Jo personalment sempre he sigut així, la, la, meva, la meva trajectòria en marca, que no anem sempre, doncs, intentem trencar les línies establertes, sempre ens agrada sortir-nos sortir una, sortir una mica d'aquestes línies que sempre hi han hagut i que, i que estan establertes per, per fer uns formats una mica doncs, diferents. Som una editorial petita, doncs, però realment que busquem uns formats considero que molt diferents perquè considerem que són els que vindran el dia de demà. Potser estem equivocats, potser seran altres que, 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 que tindran el seu model estàndard i que, que encertaran. No? Però en aquest cas jo considero que cada vegada no, no s'hi valdrà tot, no podrem posar, com abans dèiem, a les piles no s'hi podrà posar tot, perquè realment el consumidor pot comunicar. Cosa que antigament comunicar que un llibre era bo, una editorial petita, doncs que realment don tenia una difusió doncs d'una mm. zona costava molt. A dia d'avui, amb un món digital, les no? xarxes ens comuniquen fins a l'altra punta del món. Teníem un cas els altres dies, doncs tothom de les coses grans ens hem informat de seguida de les desgràcies ens arriben no sé, ens comuniquem mm. quasi quasi per <laughs> telepàticament però realment jo considero que, que això passarà i el futur encara és més, més, més difícil d'entendre, de, eh? mm. sota el meu criteri els mitjans de comunicació cada vegada són més difícils d'entendre per, per aquest motiu Respecte a aquest tema és veritat que les xarxes socials i la internet i aquestes coses afavoreixen molt la difusió del boca a orella és una altra mena de, de boca a orella que hi ha pàgines web que es dediquen a fomentar la lectura de llibres, a donar opinions. No es fan pas crítics especialitzats ni gent vinculada a cap interès econòmic, sinó que són lectors, simplement. Mm -hmm. Llibres per llegir, per exemple, és una que ha sortit d'aquí Terrassa eh, i que és, és una pàgina web molt interessant en aquest sentit. Mm -hmm. I com aquesta n'hi ha d'altres. I fins i tot el, la quantitat de blogs espontanis, diguem, de, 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 de manufactura diguem molt personal, de gent amb sensibilitat literària que mm. llegeix i diu que llegeix. Mm. Això és molt molt bonic de veure. Mm. Passa que clar, clar, a a a l'hora de la veritat també és cert que hi ha un un cert circuit tancat, no? dels que eh coneixem aquests blogs o ens hi movem o no. Jo jo de fet no sóc gaire de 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 tecnologies, però que que a, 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 acaben sent una mica els mateixos amb més mitjans per parlar-se entre si, penso a vegades, eh, que és una visió... Però els consulta molta gent, eh? Pot ser, eh, pot ser. És, és sí, dir, sí. Algunes d'aquestes pàgines les consulta molta gent. No tant com les gastronòmiques. Mm. No, <laughs> Home, internet és una finestra oberta al món, sí. en sí. això és un aspecte positiu, però en sí, canvi sí, també sí, sí. no deixes de ser una agulla en un paller immens, no? Lo difícil suposa que és ser visible. No? Potser també et pot venir el punt el que dèiem, tot ho veiem com des del punt de vista positiu, però també hi ha mm. quan realment alguna cosa és negativa i se li dona un boom estratègic, perquè avui en dia la gent eh, apren molt fàcil, mm -hmm. doncs com fer les coses realment entren els punts negatius. Jo diria que si observes i analitzes diferents punts de vista a la xarxa, permet entendre molt bé el món com està, si és positiu, si és negatiu, perquè de seguida es compensa, de seguida si un blog o una doncs uh, un web doncs, té, té, té unes coses molt positives, perquè està en un cercle molt tancat, de seguida analitzes una altra i potser tens una altra visió completament diferent, no? Això està passant molt amb el tema turisme, amb hotels i amb restaurants. Les crítiques funcionen molt bé. Clar, si se les fan ells la, la veu del client apareix. Sí. Si se les veuen ells mateixos, potser de seguida dius ui, potser intueixes, no? Tens aquell sentit que intueixes, però si realment eh, no, no, no tens aquest sentit, compares algun altre i, i trobes realment que és bueno, pots compensar-ho, pots tenir la informació, te la pots buscar tu mateix. Mm. Els escriptors, trobar algú que vulgui editar la seva obra, moltes vegades és un via crucis, han de picar moltes portes. Ja no us parlo només dels vostres casos personals, sinó de molts altres col·legues que, que teniu d'ofici. Mm, Constateu que és, és realment difícil o no ho és tant com sembla? Sílvia? Veig molta... No, és molt difi... Esteu dubtant, és eh? És difícil, a veure... Mm. Jo fins no, dubtant de que... començava a xerrar. Ah, sí. va, la resposta té molta... No, sí. Difícil, és dificilíssim. Jo, no... jo hauria de menester tres programes per explicar tota la... totes les peripècies que vaig passar, perquè no m'ho publiquessin, perquè la que em van publicar no em va costar gens. Però abans de, de que em publiquessin mm. aquesta novel·la, t'explicaria una pila d'històries que no val ni la pena de parlar-ne. És mm. dificilíssim per una persona que no la coneix ningú, que li publiquin, que cre... fins i tot que li llegeixin. I si mm. li llegeixen, doncs, que, I, i, encara que et publiquin, encara que et publiquin, te la publiquen i moltes editorials no se'n cuiden. Mm. I, I allà es queden. Queden amuntegades en un magatzem, potser. I al no? cap de quatre dies les veus allà amb una, amb una pila a, eh, eh, a, a, a dos euros. A dos euros. Que això també ha de ser molt decebedor això eh, per part també, de, de l'autor. Suposant no? que te'l publiquin, uh -huh. la majoria de vegades... Jo he parlat amb persones que no se n'han no sortit. Jo ja t'ho he dit. Jo em considero que, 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 que vaig tenir molta sort. Una loteria va ser. Es publica molt eh, per persones que ja són conegudes d'altres àmbits, que surten a la televisió. Aquelles bones fa, L'editor fan aquell que i dóna'm. Jo hi poso, jo, jo dito i tu hi poses el nom. Uh -huh. I llavors aquests... Tots hi van bé, diguem. Publicen, no? Esclar, aquests sí que publiquen. Però una persona totalment desconeguda costa moltíssim. Primer de publicar, i després que algú llegeixi i que em facin cas. És molt difícil, molt. molt. Quina és la seva percepció, senyor Intenté, d'això? No, moltes. Molt bé, moltes, Moltes. Eh? Una és que cal distingir entre llibre i literatura. I els llibres són un objecte de mercat que l'editor edita perquè a llarg termini vol vendre. Hi ha editors amb sensibilitat literària, n'hi ha, és evident. Uh, però um, tampoc és el pa de cada dia o, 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 o. o sí que el que passa és que cada cop més les urgències de mercat, d'empresa, de... de eh, uh, bueno, s'interposen en, aquest, en aquest interès doncs, més purista. Més... Um, jo aquesta setmana tenia a les mans un, un mecanoscrit d'una companya, eh, uh, un, un, llibre que em va semblar, bueno, vaig el cap de setmana passat, tot seguit em va semblar perfecte, preciós, bellíssim. Uh, li vaig tornar entusiasmat dient-li, escolta, això, això uh, és preciós. I ella, en canvi, estava absolutament angoixada pensant, no val la pena ni que truqui portes. Era, bueno, vaig dir-li, home, doncs deixem eh, trucar a la porta com a mínim que jo conec, eh, ser eh, el, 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 filtre de presentació. Però eh, quan, quan comento aquest exemple és de que, diguem, des del, des del desconeixement, des de la persona que no té nom, que no té cap mena de, de, de targeta de presentació, la sensació doncs, és de que hi ha molts llibres, i és cert, hi ha molts, eh, hi ha molts de molt bons, també n'hi ha molts que no ho són tant, però... i que per què a mi algú hauria d'estar interessat a, yeah. a, a, a apostar per la meva història, per la meva dèria, per mm. la meva... Jo a ja mi ho pensava, eh? Quan mm. veia aquelles piles de llibres a les llibreries, pensava, oi, mare meva, si s'hi ha de fixar... Amb la... En veus petit, no? Enmig d'aquest sí, oceà sents, de... Sí, no? i sents insignificant, penses, mm. amb tants llibres que hi han I al final, mira... Però jo dic sort, eh, has de tenir. Senyor Gázquez, com es veu això, aquesta dificultat que palesen els escriptors des de l'altre cantó, diguem? Jo demano disculpes ja d'entrada per tots els noms dels editors, perquè els autors sí que és, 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 un, és un sentit que sempre s'ha tingut, no? Però considero que hi ha una diferència a l'editor-editor i el director editorial. Aquí sempre és una cosa que s'ha de tenir en compte, que un director editorial té uns objectius marcats, perquè és, el que deien doncs és, és, una, és un producte, però l'editor intenta buscar doncs aquesta senzillesa, aquesta proximitat, aquesta resposta que se li ha de donar doncs a vegades l'autor quan et ve a veure i, i realment ser molt sincer. Jo considero que s'ha de fer aquesta feina, però sempre donar una resposta, El que no pot ser és, és fer una pregunta i no no respondre mai, no? Jo considero que això entra dins de les normes o o, o els valors d'educació, no? però el que dèiem abans, jo, jo considero que, que a vegades eh, tornem a que les editorials petites doncs estem intentant fer un paper diferent perquè veiem que tenim aquesta sensibilitat. Les grans ja entra el procés de, de direcció editorial, no? Mm -hmm. és, és diferent. Jo ja, considero... hi, ha, molta més proximitat, òbviament. Vull dir, ja... mm. Jo m'havia trobat amb, amb el cas, el, el, el lapsus, no diguem, de que jo presentar la novel·la mecanoscrita i, i, i trobar-me una noia a recepció que em diu uh, d'acord, ja l'arxivaré la, ja en el lloc adequat, uh, no me'n recordo ben bé quina paraula va mm. però va utilitzar el verb per uh, uh, xivar. arxivar vol dir, uh, això se'n va directe mm. a la trituradora. Com un jutge quan arxiva una causa no? Um. Sí, sí. Déu-n'hi-do. Mm. Una vegada en un editorial me la van perdre, la novel·la, quan la vaig anar a recollir no l'havien perdut estava dissipada. Mm. En els I espais. per vot. Estava arxivada. Sí. Archivada. sí. Archivada. <laughs> es... Mal, mal arxivada. <laughs> <en el temps. laughs> Abans el senyor Intente ha fet una, una reflexió que m'ha semblat molt interessant. Deia, hem de distingir entre el que és uh, un llibre, que és un objecte, i la literatura. Senyor Olet, quan un llibre passa a ser literatura? És una qüestió de gènere o de gènere i de qualitat? Ah, o on això? està Podríem la frontera? Això, podíem quants de progrés. Sí, però confio en uh, la seva capacitat de síntesi. Home, jo, jo diria que un llibre passa a ser literatura quan l'autor es preocupa especialment pel llenguatge que fa servir en el seu llibre. Bàsicament és això. Eh, miri si si ho és de senzill. Mm. Quan la, la preocupació pel llenguatge és la preocupació prioritària a l'hora de crear una història a l'hora d'explicar el que sigui, no mm -hmm. interessa més o tant la manera d'explicar la història, el llenguatge que tries, el punt de vista, que la mateixa història. Vull o sigui, un llibre sobre gastronomia des d'un determinat punt de vista, si està escrit duna determinada manera amb una sensibilitat especial, podria ser literatura, podria ser essay literari, és que sí. Mm -hmm. Podria ser-ho, per què no? És la voluntat. És la voluntat estètica de que, de que així sigui. La, la, intenció, de esclar, la intenció, la intenció de l'autor de, de literatura. Exactament, sí, sí. sí, sí. completament... Més que fer un producte, s'està fent un, un, un acte de creació artística o cultural, diguem, no? La creació de llenguatge. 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 El llenguatge, no? llenguatge, sí, esclar, sí. sí. Mm -hmm. Creuen que els concursos literaris poden ser una bona eina per donar-se a conèixer? Perquè també hi ha qui diu, ui, sovint estan molt amenits i el que fan és jugar amb les il·lusions de la gent. Com ho veuen tot això? Jo no hi crec. No hi creu, vostè? Absolutament. Jo sóc membre d'uns quants jurats, però de poesia. Mm -hmm. de fet la meva especialitat és la poesia, la poesia. És clar, el tema del mercat en la poesia és molt diferent -clar. És el que Ja està perdut tàmit, en diguem, tot cas sí, no, en, en podem de parlar de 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 després Finalment, però sí. en, en el meu cas quan estic als jurats de poesia ja et puc garantir jo que no estan amanits els premis tampoc yeah. no són premis de gran relleu allà on jo m'he posat sinó que rebem una pila d'originals, molts certament ens els llegim i triem el que ens sembla millor per mi el problema dels premis literaris, o un dels problemes, és que quan hi ha un jurat de, de cinc persones, per exemple, el llibre que acabes triant és el comú denominador d'aquests cinc. Que, que crea més consens. I, sí, i, per i aquest no té per què ser el millor, mm -hmm. el que a tu et sembla millor, o el que segurament és millor, sinó que és el que agafa el consens de, dels membres del jurat. Hi hauria d'haver jurats únics, no? Mm. com, el, com el futbol, a vegades em sembla que passa, sí, que hi ha un, un jurat únic que és el que posa les sancions. Potser d'aquesta manera trobaríem els llibres genials. És molt és molt difícil que en un premi descobrim un llibre genial. Perquè, perquè no, perquè no, no el consens, consens perquè no genera el consens. Mhm. Mm no s'ho sé, havia acudit mai això, però és sí, és clar, sí. clar, és cert. Sí, sí. Vostè, senyora Alcantara, semblava molt molt escèptica, eh? Sí, bueno, és que només has de mirar els els premis importants que hi ha diners al darrere, qui els guanya? Sempre els guanyen persones ja conegudes que realment no ho necessiten els premis, si no ho entenc malament, era per, per promocionar el, les persones més aviat desconegudes. El que, ha, el que ja té un editor al darrere, que quan acaba una novel·la ja l'espera i li publica, quina necessitat té de portar-la a un premi mm. I, que, i, i donar-se a conèixer. Ho necessitaria això les persones precisament desconegudes. Mm. I de persones desconegudes no n'hi ha cap que guanyi un premi, cap ni una. És el que he dit abans, és aquell té i dóna'm. Mm. Jo et dono el premi, tu hi poses el nom i i, i és que sempre, sempre passa així no és que jo hagi estat mai a dins d'un jurat ni ho sé, no, no sé exactament com funciona però és que els resultats és massa evident no, no pot ser que, que, que sempre passi, sigui de la mateixa manera jo ho crec, així. Perquè hi ha uns premis que són comercials, evidentment. Clar. Això passa els premis comercials, que són els que després tenen més relleu, però de premis n'hi ha molts d'altres. Esclar, no? sí, però jo em refereixo als, als més coneguts i, sobre, i als que donen més diners. Eh? Aquests premis sempre els guanyen persones. Oi? A més a més, és que s'han descobert, això amb els anys s'han descobert eh, temes... Eh, me'n recordo que fa uns quants anys, que eh, no, no, els noms no me'n recordo, eh, que va dir... Tu fes-me un Sant Jordi, li va dir un un... El... Fes-me Sant Jordi, eh? Fes-me un Sant Jordi. Mm. I llavors no, no va guanyar, va guanyar un segon premi mm. i estava fora. I llavors ell va des... aquell, aquell escriptor va destapar tot, el, tot, tot això perquè realment, encara que vegi Fes-me Sant Jordi, doncs el, va guanyar un segon premi. Jo he fet pel primer premi, no pel segon. Jo mm. passat més d'una vegada i més de dues. Que es veu el que, el que es per, per sota, es veu, Mm -hmm. però, fins, això és més una estratègia també editorial que, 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 que literària, no? Clar. El, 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 el llibre sí que hi surt guanyant, amb un premi de prestigi, amb el, la quantitat de premis menors que hi ha, hi ha aquella pàgina de la Generalitat de Catalunya que hi ha tot, la, tot el catàleg de premis i hi ha molts ajuntaments, jo m'imagino que això a mi em de cop en poc temps, perquè, clara no hi ha caler per res, però hi havia molts premis i premis i premis i premis menuts, que tampoc no crec que fossin plataforma per, per, per mm. arribar a editar amb certes garanties, tampoc ni això. I els altres doncs, ja tenen el suport que, Clar, eh, que, que, els hi aquests... dona doncs, el bagatge. No? Vull dir que... Aquests sí, però aquests no, jo crec que, esclar, pels diners, però bueno, no ho necessiten, perquè eh, un editor, ai, un, un escriptor conegut ja té un editorial i l'editor ja l'espera espera que, que acabi la novel·la i ja l'està esperant i li editarà. Llavors, que és el que vol, que, que, que faci, que si que si, si estigui, que, que miri de fer-ho bé perquè agradi aquella novel·la i ja li compraran perquè la, ja, ja li faran, tota, la, tota la propaganda que fa ja li faran, l'editor ja està esperant per fer tot això, llavors els premis que, que realment busquessin una novel·la, perquè jo sempre ho he pensat quantes novel·les hi deuen haver que són bones Uf. i que no han tingut mai l'oportunitat de sortir, segurament moltíssimes i, i en canvi, doncs mira és mm. que està muntat així, vull dir que no... Senyor Gasquet? Jo tindré que ser políticament correcte, però <laughs> comparteixo molt l'opinió amb vostè. Eh, considero que és això, que realment món, que hi ha moltes coses, en el sector que tu comentaves, realment eh, sou enamorats i apassionats d'aquest sector, el sector de la poesia, jo considero poesia que sou... La poesia és una altra història. És, jo és diria que és un sector que, que jo comparteixo que sí que realment sí, és, és gent diferent. que es presta amb això, amb estar a, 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 a llegir-s'ho i a treballar-ho, i s'ha escoltat moltes vegades, jo comparteixo que les coses han de sortir per sortir d'aquests tòpics, s'ha de fer bona, bon treball, i això costarà perquè, com han hi ha hagut casos, doncs això, això segueix. No? no vol dir que siguin tots, però sí que n'hi ha, ha molts que sempre s'ha comentat perquè han sortit a, a la llum. No? Uh -huh. Les estadístiques són tossudes i cíclicament ens recorden que en aquest país es llegeix poc. Mm, on creuen que és l'arrel del problema, senyor Olet? Uh, jo diria que és a l'ensenyament secundari. Secundari. Jo, jo mm. veig... Uh... Des de la universitat tenim força contacte amb l'ensenyament secundari, evidentment. Jo diria que bona part dels lectors es perden entre l'ensenyament primari i l'ensenyament secundari. I no és tant problema dels mestres, perquè els mestres tan bons són els d'un lloc o els de l'altre, com del, dels currículums i dels plans d'estudi que hi ha en el, a la secundària. Crec que aquest és un toc que hauríem de, de vigilar. Què s'hauria de fer que no es fa, per exemple? O, doncs, o què hauríem d'evitar? Doncs... A les assignatures de llengua i de literatura, que són les que queden més vinculades, s'hauria de potenciar especialment la lectura. Mm. Més que no pas uns currículums de continguts gramaticals, o que això ja està bé també, però això s'aprèn llegint també. I potenciar la lectura i des de la lectura aprendre totes les altres coses de la llengua. No al revés. Mm. Jo crec que això seria sí. bàsic. Però a vegades la manera com fem llegir llibres als alumnes, més aviat no els resulta com desagradable, o els estimula poc? Pot ser que ho vegin com una obligació i ara pots aquest llibre, quin pal? Sí, és clar, sí, això ho hem de saber fer. És clar. Això és feina dels mestres, eh? És feina dels mestres. Mm. Eh, és cert que a vegades les lectures ja venen triades des d'un altre organisme, però un bon mestre, per mi, eh? Si té vocació mm. de mestre i estima la llengua i estima la literatura, ha de ser capaç de, de donar a conèixer un llibre un clàssic de la literatura en els seus estudiants i fer-lo estimar, aquell llibre. Mm. Encara que, que ens sembli que no pugui ser. És la seva feina. És... Fer-los venir ganes de paladejar-lo, sí, de sabrorir-lo, sí. no? Sí. Tots els llibres tenen algun mm. racó per on els pots agafar. Mm. Si són clàssics, eh? Estic mm -hmm. mm. sí, d'acord sí, amb el que dius, mm -hmm. eh? completament. Has de saber, has de saber buscar... Eh, els, els, els has de saber vendre d'alguna manera, el mestre en aquest sentit hauria de ser com un venedor, saber-li vendre, explicar-lo d'una manera, explicar-los una sinopsi d'una manera que li que agafessin interès i els hi fes il·lusió, perquè passa molt la canalla, que els, i, i ja de grans molta gent ho diu, que els llibres que li van obligar a llegir els hi van agafar com mania, sí, sí. i fins i tot mm. autors que, que que després de grans els han recuperat i, ostres, i no m'agradava. Però en aquella edat L'edat que els li van, li van obligar a llegir, no sé si és perquè era obligació o perquè en aquella edat no li interessaven, que... que... En re, rebutgen molts llibres perquè són... Mm. De, els mercats de, de, lectura... de llibres de segona mà eh, estan farcits dels llibres de lectures obligatòries del sí. batxillerat, que sí, la gent no? se'ls ha anat a vendre. Sí, mm. sí, sí. Quan ho veus, et cau l'ànima als peus. Sí. Eh? Sí. vol dir que aquí hem fracassat. És un símptoma, això, és eh? un símptoma. claríssim. No? Hem fracassat. Sí. Està ple dels llibres que són lectures obligatòries al batxillerat. Sí. Malament. Nosaltres tenim un professor, precisament a secundària, el senyor Intente, és professor de, de filosofia, si no recordo sí. malament. Com ho veu, vostè, que, que això ho està tractant dia a dia, com aquell que diu? Jo, jo amb poca esperança. poca esperança? Amb poca esperança per molts motius. Primera, perquè eh, generacionalment el, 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 els que venen eh, gestionen el temps d'una manera molt diferent a nivell de canviar d'input constantment, mol, molts estímuls, eh, molta poca capacitat de mantenir la l'atenció fixada, ni tan sols en una pel·lícula d'hora i mitja, és a dir, fragmenten pel·lícules veient-les a l'ordinador de casa, ja no es val si anar a veure una pel·lícula, entro a les 7 i surto dos de nou, sinó em miro la pel·lícula a la carta quan jo vull i me la miro en fragments de 20 minuts. Com si ja fragmentem pel·lícules, com hem de eh, disposar-nos a llegir un llibre que ens portarà doncs, no sé, una oh, setmana, si una setmana mm -hmm. i mitja, 15 dies. Amb poca esperança, però també amb certa uh, sintonia amb el que, amb, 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 el que deia el Jaume, que, que si els títols són seductors, si l'entusiasme del, de, de, del, del que ho projecta Uh, és cert entusiasme doncs bueno, jo ho he viscut en primera persona jo a filosofia de primer que tenia més llibertat de decisió he fet llegir novel·la filosòfica i amb, amb molt bons resultats o, o novel·la filosòfica o llibres que saps que culpiran és possible que algú amb el temps aprengui a apreciar mm, clàssics dificilots però jo estic segur que tothom tothom, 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 qui agafa el, si això és un home del Primo Levi queda impactat des de la primera pàgina per tant, i és un llibre que al marge de, de, de la seva gran, gran diguem, eh, el seu gran valor literari té molts, molts altres valors eh, associats. Aleshores, jo prefereixo apostar per eh, començar seduint. Aleshores, m'he guanyat una confiança a partir de la qual a vegades em passa que exalumnes de fa 6-7 anys em diuen Rubén, què llegeixo? Uh -huh. I dic, mira, doncs ara he llegit això que potser t'agradarà. Això vol dir que d'alguna manera, si, si, si tires bé l'AM, uh, sí que pots generar uh, bueno, doncs interès, mm. això. però en uns percentatges molt reduïts. Mm -hmm. jo em Jo miro els meus companys de feina, tots són professors, i potser de 20-30 que estem, que compartim sala de professors, són molt pocs els que, els que tenim l'hàbit de llegir constant, és a dir, gent que viu ensenyant i gent que viu, que ha d'aprendre, ha d'estar en contacte amb, no sé, mm. esperança poca. Suposo que els editors també hi estan molt interessats en què l'hàbit de la lectura augmenti, no? Sí, jo considero que, que és el que ell deia és completament d'acord, però també a vegades són el, a casa, la família, jo considero que també a vegades és, és un tema molt important, no? Perquè hi ha unes... Uns, i d'avui les noves tecnologies se'ls donen molt permís per fer unes coses, però jo, jo diria que es, es pot negociar, per dir alguna cosa, no? Uh -huh. I jo a casa m'hi trobo doncs, que realment es pot negociar. Poden haver-hi unes hores doncs, de, de joc, d'esbarjo, però també hi ha unes hores que s'hi han de posar. I al final, quan s'agafen aquestes rutines, jo haig de dir que, que, que funcionen. Però uh -huh. bueno, s'han de posar des de molt joves, i jo considero que, que aquí els que han, han aconseguit doncs, fer-los... Fer, -lo, fer eh, organitzar, considero d'aquesta manera, potser sí que veuen les pel·lícules fraccionades, però també poden jugar doncs, a la Fantàstica Play doncs, a mitja hora, però saben que tenen que dedicar mitja hora de lectura abans de, de començar a sopar. No? Jo diria que tot això des de la família també també considero que s'ha d'impulsar una mica hàbits, no? més. No? I, I hem de fer els deures també, eh? considero mm. que també s'han de fer els deures a casa. Això no sembla molt bé, d'uns veient doncs, la, la, la televisió i, i, els altres doncs, o estudiant o realment llegint perquè se'ls ha dit. No? Llavors sona com una obligació, que dèiem abans, s'ha de saber vendre, el que deia vostè abans també, considero que s'ha de saber vendre, les coses s'han de saber vendre i els professors també tenen aquesta tasca de d'haver agafat un llibre, d'estar treballat, treballat aquest aquest contingut, aquest coneixement del llibre per poder-lo vendre. I una mica també que vegin els pares que llegeixen, uh -huh. a vegades la canalla amb aquesta amb aquesta fany que tenen d'imitar ja de petits, uh -huh. no sé, jo a casa som tots molt lectors. Jo penso això una miqueta, però a vegades, això ho dic una mica en broma, eh? jo sóc una lectora que tot el dia llegeixo, però en canvi a mi la meva mare m'ho tenia prohibit de llegir. Jo penso que si els hi prohibíssim, potser llavors llegirien. Sí, no? Som a llei seca, diguem, no? No, jo, és que jo per poder llegir al vespre havia de tapar, havia de posar baix roba i tapar les escletxes a la porta perquè ella si veia llum venia a dormir. Mm -hmm. Tenia tota aquesta mena de problemes per poder llegir. Llavors, doncs, és que tenia com una falera per llegir. Uh -huh. I perquè no... Perquè, I curiosament, la meva mare llegia, li agradava molt de llegir, però ella considerava que el llegir li feia perdre, doncs, no feia... No, feia per fer, per fer la feina, i que considerava, doncs, que ella... Li prenia vida. Sí, sí, sí. que ell, llegint, o sigui, era com una, com una cosa que, que no anava bé, per una mestressa de casa no podia llegir, perquè si no, no tenia temps de fer la feina. I a mi m'educava que no podia llegir, però ella llegia per això. I llavors... Ell eh? això és un tema per una novel·la ja gaire. Yeah. Sí, sí. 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 I és, I, I, és... que, que està fent la, la, la feina sí. Doncs, de, de vendre, jo... vendre el producte, sí, considero eh? que és molt, molt Clar, interessant. Doncs, jo alguna vegada, com això, això és una pregunta que la fan molt, això. Com hem de fer perquè la, els alumnes llegeixin més? O perquè, jo dic, i si provàveu de prohibir-ho, uh -huh. a la millor llavors tothom llegiria. Però bé, els grans no ho tenim eh, ni prohibit ni fomentat. Ja, ja, és una cosa, és, és, és un ja. plaer més adquirit. Clar, és, és, és un plaer que no és immediat, que s'ha d'aprendre, no? S'ha hi, sí. hi ha un de tant en tant que ja diu, de, jo de petit ja xalava llegint mentre els nens jugaven a pilota, d'acord? Hi, ha, hi, ha, hi, ha, hi ha casos, però en general és un plaer que s'aprèn, no? Que és... Es, que és mm. que, bueno, que s'ha d'anar tastant i que et va com guanyant. Però, Puges al tren i sí que veus llibres, però clar, hi ha una quantitat de, de persones teclejant el telèfon. Ah, sí. És a dir, es, es, estem en competència amb moltes altres coses que també... Podríem dir que Facebook i Twitter han pres encara més hores de lectura a la gent? Que potser després de sopar ara es posen a l'ordinador en lloc de llegir? Jo seria més, pocs? jo seria més positiu, eh, malgrat sí? tot. Uh -huh. En el fons, trobo que els uh -huh. Facebooks i els Twitters també són una en forma de, de lectura, eh? Uh -huh. També són una forma d'escriptura i de lectura. Però Va bastant superficial, no, senyor Olet, en general? Bueno, depèn, això però, depèn. Però a mi em preocupa mm. una mica el, el format d'escriptura doncs, que, que es fa servir, eh, el vocabulari que es fa servir, i considero que és com canviar completament un diccionari I nou. I sí, quantitat de lletres mm, que es sí, menja. El, de el dia de demà hi haurà un diccionari nou, però, però fins que no ens adaptem... Potser hem d'educar aquests gèneres, també. Eh, mm -hmm. i els hem de tenir presents i els hem d'educar, els hem mm -hmm. d'encaminar. Aquest, aquest, aquest jo diria que és un, un repte de que, de que realment han de, han de fer bé això d'excursar no s'ha de fer, costa, eh? costa però mm. Per, no, és que així estalvio, no? però clar, estalviar a vegades, segons com, com ho llegeixes, segons l'actitud, si és negativa, si és positiva, si és ràpid, és, és lent, el, el, el context és, és completament diferent. Sí, sí, és clar. Parlant de noves tecnologies, la irrupció del llibre digital o el llibre electrònic, eh, per exemple, els editors com l'han vist? Més aviat com una nova oportunitat de negoci o com un punt de fuga de drets econòmics d'autors i, i d'editors? De ser molt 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 compensat en, en en respondre això. Jo jo considero que que la, o jo diria la la seducció que té un llibre, eh malauradament un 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 material electrònic no, no l'aconseguirà mai. No podem dir mai perquè el mai potser les noves tecnologies estan sorprenent, no, cada dia però realment aquesta emoció que té doncs un llibre, l'aroma la, que té, aquesta sensibilitat, aquest tacte, això un, un, no ens ho dona. I les estadístiques diuen que ha sigut i és un boom, però s'està normalitzant. I jo diria que en tots dos mons, mm. I les noves tecnologies i els, els llibres, perfectament. S'atreveix a aventurar una proporció? Jo diria que conviuran totes dues en sí. un futur. Mm -hmm. i Hi haurà un punt que és un consumidor més romàtic i després hi ha un consumidor que viatja molt i, i, I aquests, jo, jo no? me'n trobo molt, tinc mm. amics que viatgen 300 dies l'any. No, no poden anar amb llibres perquè si no al final uh, no, no poden. I els hi ve molt bé això. Però realment el que, el que fa un trajecte al dia, en tren o, o realment es mou, realment jo diria que sobreviurà perfectament. I les estadístiques, no sé què, què, diuen, però, però jo considero que les que, que, que en a mi m'arriben, considero que, que s'ha estabilitzat, estabilitzat molt aquest, aquest boom. Com ho veuen tot això dels llibres digitals? Com ho viuen? Si acostumat... A mi acostumat... em fa por, a mi em fa por que, que no, que avançarà la tecnologia. Que, que, em fa, li dic que em fa por perquè a mi m'agrada el llibre. Jo no en tinc, l'he regalat, però jo no en tinc. Però tinc molta por de que, de que al final serà així. A mi, personalment, no em serveix el llibre digital. No? No, perquè, no sé, jo estic acostumat a llegir amb un llapis a la mà, i subratllant, i anotant coses, i això el llibre digital, de moment, no m'ho permet. Eh, potser d'aquí un temps sí que m'ho permetrà, però ara, en, en aquest moment, no. I, d'altra banda, per exemple, com a lector de poesia, que jo llegeixo força poesia, trobo que és molt diferent llegir en paper, o llegir a la pantalla un poema. Mm. És que no té res a veure. No. Estàs llegint dues no. coses diferents. I en el cas de la narrativa, probablement, no és tan diferent. Mm -hmm. Però en el cas de la poesia, és que són dues coses és diferents. És com veure cava amb un got de plàstic, Exacte. diguem. no? una cosa així. <laughs> en canvi, clar, jo també em dedico molt als estudis literaris, a la crítica literària, als assajos d'estudis literaris, i en aquest cas sí que crec que la, el cantó digital, diguem-ho així, sí que acabarà triomfant. Les revistes especialitzades, aquestes coses, acabaran sent totes en PDF penjades en, en un portal d'internet. Mm -hmm. Això sí que trobo que és inevitable. Sí. sí és és in... exacte, és inevitable. És inevitable. S'intente com valor a vostè. Eh, jo no dubto que en, que mai en tingui de llibre digital, perquè a mi m'agrada molt si llegeixo un llibre llarg que em pesi, si llegeixo un llibre curt que que ho noti. és a dir, hi ha molts aspectes que tenen a veure no només amb el que estàs llegint sinó amb la vivència d'aquell temps que estàs dedicant a aquell autor uh -huh. el tema del llapis és evidentíssim jo els subratllo, els marco però a mi no em fa patir en el sentit que precisament quan veig algú que llegeix amb el seu llibre digital penso, mira, està llegint sempre tinc el prejudici de pensar de pensar que és un llibret el que està llegint no un gran llibre, però és una mena de... de jo no ho puc saber, que estan llegint mm. el que llegeix el llibre, però tinc la sensació de, de que mm, les grans obres necessiten el, el marc, que mm. és l'objecte mm. físic, però és un prejudici. Uh, potser estan llegint Dante en italià i, sí, perquè I perquè ho trobes i, i, jo no ho pràcticament sí. Tot, no? Sí, sí, sí. sí, sí. Molt bé, doncs, senyors uh, i senyora, Se'ns ha acabat el temps, estem arribant als compassos finals. Moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Crec que ha estat un col·loqui d'allò més interessant. I gràcies per compartir amb nosaltres les seves percepcions, les seves anàlisis sobre tot aquest món. Esperem que les muses els acompanyin i el senyor Gàzir que l'acompanyi al bon olfacte per detectar no nous el valors. El eh? I sobretot els terrassecs. Sí. Estic molt orgullós de, de doncs, a veure que hi ha doncs, eh, escolta, mm. molts autors terresenys i que mm. la ciutat eh, escolta, estigui batacant aquests dies. Doncs gràcies i molta sort a tots. Gràcies. I a vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.